No ploris ara, Lewis. No ploris,
molt d'uito. Ja ho he... Ja toca la campana. Champagne on ice, and she said, we are all just prisoners here of our own device. And in the master's chambers, they're gathered for the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. Putain. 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 Un telèfon. Què és això? És que ens hagués pillat. Jo li he dit a ell, li dic, espera't, agafem una ampolla de ratafia perquè ens en trobarem 4 o 5 per allà dalt segur. Deixa no diu un galego. Els reis no podem oblidar. Tira amunt. Tira amunt. Què et dic?
Ara plora, ara plora! Ara plora! Ara plora! A veure, en primer plano, aquesta llagrimeta. El paellero. La tren de la tren. En Xiva, en Perdigón i en Burgues. Hamburgues. D'ella jugava molt. Ara no enfoca. No pot ser que hasta això tingueu preparat. Deixeu-me dir només 4 paraules perquè no diré gaires més. De Twitter i només puc dir 150 paraules ben justes. No sóc el don Josep Maria. Estic molt content que estigueu tots aquí. M'ho heu fet passar molt bé. Estic molt il·lusionat i estic molt content. Il·lusionat? T'estima. L'important és el fet que tota aquesta sorpresa, tot això, però l'important realment són les persones. De molt diverses maneres us he conegut a tots i estic molt content de conèixer-vos a tots. Guapo! Es nota que hi ha un venedor de l'Amplater aquí. Ai, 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 ai! Quanta grave! Ho pots tornar a repetir que no té res? Lluís, ho pots dir, això no té preu, eh? Quan a l'Empordà marxaves, amb força més enllà de l'horitzó, el cor encongit plorava de tanta tristor. Vaig veure els amics amunt la serra i a tots cantaven d'il·lusió. No sabeu com és la meva terra, doncs escolteu eixa cançó. Cala Montgó! Ai. Unes flors de font en trobareu. És una terra tan hermosa i sana que enlloc del món altre veureu. Des
Sant Pere de Rodes, que fa de sometent de l'Empordà. De manera quan sóc fora, estic content, estic dins de la seva vora, i d'enyorança estic content, i quan tinc res allunya, i sempre amb les ganes de cridar, visca, visca Catalunya, Catalunya, visca l'Empordà. Visca, visca Catalunya, visca Catalunya, visca l'Empordà. I les armenes del meu ter, les vinyes i els olivars de la muntanya, les cases, les velles cases de pagès, la costa, les illes medes i la platja, les barques dels pescadors de l'Espartí. M'agrada la gent que estima aquest paisatge, m'agrada estar Ruella de Montgrí. Jo t'estimo, de Ruella, i sempre t'estimaré. Muntanya, oida, fora el mar altiu, sota un cel rogent de Tramuntana, és l'espill de l'Empordà, és l'espill de l'Empordà, és la pubilla de nostra terra. Tots trempem. Ruella, vila vella, vila del meu cor. Si sabessis com t'enyora que està lluny de tu, les muralles mil·lenàries dels carrers estrets, jo t'estimo molt més que tot el món. Del calvari fins a les dunes, els coberts de fruita i de perfum, Déu que mare gaire vila meva, es fa aquesta volta dels llacs del Montgrí. Jo miro les grises illes medes i els camins germans de la resposa dels meus amors, amors, amors. La seva dona, la Jusa, Per cert, estàs fins als collons d'ell? sí, perquè, bueno, ara diria coses molt més... Espera. Posat entre cometes. Entre cometes, sí. Corramos un tupido velo. Han decidit que amb tots vosaltres han decidit les seves filles i la seva esposa, entre cometes, fer-li un regal de part de tots nosaltres, perdó. O sigui que una mà innocent, aquests dos de Palafrugell, sisplau. Sí, perquè no Doneu-li això. Però mai innocent, jo puc ser mai innocent. És una pilota, això. És una pilota, segur. És una pilota. Com que
Com que es veu que va molt faltat... Aparta l'ampolla. Jusa, aparta l'ampolla. Es veu que va molt faltat. Què ve d'Andorra? No ho sé, no ho sé. Home, què hi posa allà sota? Que se pugui escapar més aviat. Què hi posa per molts anys, què més? Galutxetes. I de què ve això de galutxetes? Les tomatetes. Ah, explico. Que mira que aquí la seva mare li comprava dos talles més grosses les sabates. Ah. Les sabates anava allà a posar. Això sí que és molt competència. Un mitjón. O que és un home que només veu aigua. Experiències per fer en parella, no per parella. Molt detallista, que li agrada fer-se amb els vips. Això no va de regal, però és una cosa que és d'ell. És un bon moment per donar-li. Ai, mama! Un dia que va tenir una nit d'amor amb la presidenta del Parlament de Catalunya. Dedicat per la presidenta. Xiu, xiu, xiu! Xiu! Si ja abans no tenia paraules, ara encara en tinc menys. Després de 4... No, després de 4 vols més que vols que digui, Josep. No digues moltes gràcies. Gràcies per venir. 4 més. Però gràcies, moltes gràcies, moltes gràcies. Digues més allà, Valent. O nos calentamos todos o de